¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Aquí. Maletes? Perquè estava carregant allà, tenen dues entrades, vale, aquí carreguen maletes, ja està. Ja tenim, Podem estar contents. La veus, les que quasi perdem el vol, però al final no, ens han esperat i ara ja estem a l'avió, hem vist passar el tubo, o sigui que en Xiro deia que no arribarien les canyes i arribarà tot. Què? Sí? Allà tenim. No és tan amic i per això el tenim allà a l'altre cantó. Bé, hem passat, però hem arribat super tard i ens han fet passar per un passillo secret, ens ha esperat un cotxe i ara ens han pujat aquí dalt. I ara aquest senyor pujarà les nostres maletes. Jo controlo, aviam. Què anava a dir? Ho hem agafat tots? Sí, tot a punt. Canyes a punt, esquers... Tema nevera. Sangles! Gas! Hem arribat, ens pensàvem que no podríem pescar, hem dit muntarem canyes i tot, i ens han vingut i ens han dit si voleu agafar les canyes, gas, ja podeu sortir, i ara sortirem, són les 7 o així, però aquí hi ha un sol que esquerda el cap, aviam com va. You'll lose a lot of pilkers and lures. yes. S'enganxa. Va, sí. Vale, Vale. perfecte. Okay, so when you are like finished with the tank, leave it inside the house. This one. Then ask for me or somebody who works here, and I'll give you a new one. Of the driver, Yes. or you or the driver? Yeah, mostly. Que quan acabem el dipòsit no veiem que Sergei, no? I'll leave it in the house here. Okay. But I'm always here, so Fair. that's fine. This is on. Amb tots els viatges de pesca que fem, doncs ens juguem el que treu el primer peix tria el millor llit o la millor habitació. Com que m'havia mirat algun vídeo de Noruega, vaig pensar que el més fàcil que podia fer és agafar un carbonero de bones a primeres. I aquí vaig fer el piranya, vaig posar el sabiki i a la que va sortir al camp al banc de carboneros vaig baixar i nyec. Els altres deien que no s'hi valia, però totalment vàlid i acceptat. Primer llit pel jefe. Què són? Carboneros. Sí, carboneros. Ah, pues si pesques... Primer peix! Guarda, no veia l'Inxo, no veu. Ens hem jugat el llit gros. Mira quina podridura de carboneros que hi ha aquí. Que això no hauria de comptar, Em fico aquí microjigging i em faig merda, tio. Que us petin. És la teva pesca. Hòstia, ja soc feliç. I si l'aguanto sota n'agafaré 5 o 6. Ben grossos, sangles? Però no ets superfins, no? Els guardo, sí o no? Prou. Mira, mira quina ristra. No estàs movint, no puta foca. Mira quina ristra, nano. És una foca, allò, Què faig, els engego aquests? Sí, una puta foca.
farem el muntatge en viu. Oh, sí que és un bocat de vermell. Que maco, tio. Sí, sí. I ens empeny cap allà. Sí. Sí, senyor. Són els que van fer guanyar el llit. És un cot. Presenta-m'ho. Si és el tamany de bacallà que surt? Vaig a Hollywood. Pum. A l'aigua, un plom de mig quilo, just al fondo, i en 6 doble la canya. Si no polles, ha agafat alguna cosa. El microcheating. És un bacallà, sí, no? I en Tito? Tira a l'esquerra. Aquests equips, això, bueno, divertit. Què sortirà? Un bacallà. Cot. Això piu-piu. Tu, hem de fer algun per sopar o no? Sí, ja ho pots guardar. Eh? Si no és avui serà demà. Pues petit, no? Doncs engega'l. Va, perquè podem menjar els 4, Vull per sopar. Ja em presenta, Ciro? Bueno, no sé. No, engega'l, ja n'agafarem. Posem-nos a pressió. Que ja no és tan guapo, Està bé. És gros pel teu? El meu em sembla gros, tio. Dónate! Va bien, tio. Ara també m'ha picat a mi, no? Amb un 150, I també un que tengo agafat. Uau, com que és que ha dit que treu pel cul. Llepa-li. Va, què, Ciro? Té. Una foto amb aquest pedaç. Mini rata bacallà. Aquí es pot veure com en Tito agafa un bacallà i em demana la foto. Em preparo per fer la foto, agafo la canya com puc, mantenc l'esquer, mantenc el fons i mentre vaig per fer la foto, pa, picada. La primera la fallo, després continuo fent foto i és quan clavo aquest. I aquesta tècnica, que sembla una tonteria, doncs va resultar ser efectiva. En Tito la feia servir bastant. En comptes de moure l'esquer, mantenint-lo un pam del fons quiet, i això donava picades de bons bacallans. Ho vam veure al final dels dies. Oh, sangles, és gros, tio. No. Vaig a fer No, diu que fer un selfie, tio. Home. Oh, Sangles, estàs aixecant algú maco? Estàs aixecant algú maco, Sangles, tio. Que sóc una bèstia. Vaya fiera, tio. Pues això és un caldo, tio. Això és el recorcot. Tito Hollywood. Ui, tol. Hollywood? Ojo, quan vingui el barco, que et quedaran el No, no és Hollywood, eh? És bacallà. És un bacallanàs. Sí, sí. Hòstia, guapo. Hòstia, Tito, va, com aquest teu, Sangles. bicot. No, jo crec que és una mica més gros. Espera, et vols que agafi el ferro? No et patir, et quedarà mort. Bien. El que ja l'havien agafat, Bé, Tito. Això és casa nostra, ara. El tonto del pueblo. Senyor de casa. Sangles! Tot a punt. Està tot fet una merda. És un apartament de solter. Res, robat.
Tanta història, tio. Tufí. Mitjà. No és pas dels més petits, però tampoc dels més grossos. És un red cock. Sangles, tio. Clava. I tot el red cock, també. Big fish, eh? Això de 8 quilos has de disfrutar. Sí. Amb aquests petits... Ja, depèn. Amb l'equip de tall. Jo els agafava amb aquesta canya de... Aquí podeu veure el que pensava que seria un encert per no fallar tantes picades i tenir més efectivitat, doncs va resultar que al final, per la pesca que teníem, era un error. Què passava? Al tenir la popera feia que fallés més picades, però a l'haver-hi tant bacallà petit, doncs clavava abans els bacallans petits que pescant amb un esquer de 20 centímetres no se'l podrien posar a la boca i no els clavaria, doncs amb la popera els clavava i això feia que no pogués tenir l'esquer tanta estona al fons esperant la picada d'un de gros. O sigui que potser a l'hivern, que hi ha bacallans més grossos, és efectiu pescar amb popera, però ara amb aquest volum de bacallà petit hauria estat millor pescar sense popera i al final quan pesco sense popera és quan tinc les millors picades de bacallans grossos. De 10 a 20 hi ha peix. Fish. Mira quina bolaca, no? Quina hora és? Aquests van borratxos segur, tio. Com triomfa. Ja m'hauré dit, ei! Aquí, que conviu tot, motos d'aigua, dofins... Carboneros, foques... Alfes... Barris Biel dius, Segon dia, gas i xampany, com va avui? Som-hi... Ojo la punta aquesta de fusta. Mar plana. Vale, va, senyors. Let's go! Fitxing! Som-hi, doncs. Mira el morro, tio. Ningú té l'ais? L'ais? Typical Norway weather! Ui, mira això de la sonda. Hi ha vermell aquí dalt a 5 metres. Està canviant la corrent? Que un ermitanyo! Què sé jo, això? O què? Oh, no, és tutito. Slow jigging amb un popet. Ja, Will? Com m'has copiat la pesca al jig, no? Eh? Com m'has copiat la pesca al jig? Com que no? És que baixa això vertical i et surt. No. Ja tornem a estar com ahir. Oh, sí, nena! Oh, sí, nena! Oh.
Picada en directo! Tapa de peix petit aquí sota. Cots. Sí, clar, suposo. Volem els papes. En Sergei, però ens va dir que... Clar, entremig d'aquests, poder una mica més profunds, salta l'alarma, saps? Bueno, que meu encara. Bueno, encara en tema. Que n'hi hagi un puto caigut, no ho sé. Estic molt calent, tio, passava amb les lleis. Perquè fa cosa que no... Bye, bye. Sí, però la culata, apoya-te-la sota el braç. Fas palanca amb el braç. Hòstia puta. Tela, nano. This is Norway! Extreme fishing. Extreme fishing. Buah, aquest sí que ho extremat. Unes decoracions, t'ha costat molt? Massa. Ah, no piquen sangles, tio. Bacalao. És un ret, no? Bueno, Fil, no? Sangles, tio. Va, sangles. I un bicot. Freta. Ah, un Hollywood. Que quina merda. Carret, tio. Puta justa de carret. No, sí. Aquests trompicons, tio. Sí, tio, veritat. Però, sí, un peix una miqueta maco. Home, sí que va ser maco, eh? Puto tito, tio. Un to de clavat, sangles, tio. Hòstia, em faria gràcia el puto Hollywood. No li has fet ben fer res, bro? Si això no l'ha pescat ell. M'ha pescat en Tito. No, ha pescat en Tito, l'he agafat jo amb la cigala, si hem de ser sincers. Baix de línia. Si no li ve color és perquè és un Hollywood. Ui, tu? Hollywood. És un Uitol. Un Hollywood. Uitol. Hollywoodillo. Vamos! Es pot agafar per la cua? El viu a toca terra l'ha punxat, eh? Sí. Ara sí. Hem de fer espai allà on no pugi. Perquè li haurà un Cristo, que no pugem al barco. Fica allà. No. Primer Hollywoodillo, ja està bé. El desamo, sangles? Sí, tu mateix. Com a casa teva. Això és petit? Però bueno, està bé, és el primer. Sempre era el primer. Oh, però si que és petit ja comença a fotre, eh? Posa el dit per agafar-lo? No. No? Va. Tu quin paràsit té aquí? Sí, tens m'emplet tot un dinar. Vale. Bé. Posa més... I agafa el bàscul, sí? Què et viu? Què li passa? 80, no? 90. La bàscula, sí. Subiam els ulls que hi havia. Hollywood, tio? 7 quilos i mig. Bueno, menja res, no? No. Vols tirar? Pots tirar tu mateix.
El viu. El viu. Això té? És peix, no? Sí, sí. Però sí. Sí que és peix. Sí. Va del Ciro. L'ha deixat anar? Sí. Oh! L'ha deixat anar. Sí, pots tallar seguint-lo. Sí, està allà, està allà. Va, aquesta és la zona de Javi. La pesca del bacalao al pecho. Que negret, tio. Que ets enre... Menja això els putos bacallans. Tangues aquest teu filtrat. Saps? Va, supercoc. Compte com a ret, això, o no? Para, Ciro! Això no és res. La vols dir, no? Aquella d'allà a l'esquerra no, però allà a la dreta n'hi havia moltes tirant-se. Anem-hi, home, anem-hi. Ciro falcat. Bueno, aquí hi ha plataformes, no?, que el treuen. Això quedarà una onada, nano. No, No, mira de res. clar que el farà. I de... Ui, com ens fan una foto! Per què ens grava? Igual que nosaltres amb ells. I t'ensenya els meus colors. T'estan mirant, també. Quiet, però absolutament quiet. Encenent del pit. Tothom o calma? Eh, Ja? No, bacallà. Oh, bacallà guapo. Bacallà guapo. Molt bé, Tito. bé, Tito, bé. Epa! Vinga! Vamos! Ah, bona, Tito. Bé, Tito! Un totxa amb bacallant, agafa aquí, tens el ferro. Aquest és per sopar o no? El guardarem. Bé! Vamos! Sí! Molt bé. Vamos! Un Hollywood petit o no? És un puto bacallà, tio. Això és el que fa... Ah, sí. Em sembla que fa molt. Aviam, Tito, ensenya'm. Molt bé, com un congre, no? Que té una polla a la boca. Tu polla, mi boca. Polla, polla. Sí que és molt bé. Que el tallat és un tallat, prou. Opa, m'ha picat algú. No! Vamos. No! Vamos. Oh! El guardo? Sopar de mà. Bacallanet de 4 quilos. 4.800, per ser exactes, no li traguem mèrit de mentito. Ojo, Aquí hi ha carn.
Tallarem aquí i ara ho acabarem de netejar bé. Ep, costa viu. Aquí. Bé. Aquí des de treure els cocotxos. És aquí? Sí. Veus que Com és, toca-ho, toca, sí, el que has fet. Ja es veu. Això és mel. Sí? Buongiorno, Tontalabas, dia 2. Ja com va? Aquest està tancat, els hi canviem. No n'hi ha cap. Tenen dos, si no pesquen res. Se'ls han portat 12, però això en tenen 2. Som-hi. Va. També en línies, baix, amb 100%. Amb el gic. Cot, cot, cot! Serà un típic al cot. I com? Pot ser, és que aquesta canya... Has de l'eslau que és supertova, saps? Però apreta! S'has No. de fer trempar les canyes, home. T'has de donar acció. Jo vinc de la pesca del Gardó. Ja ho veig. Pare, aquest bestiar té la boca fineta, eh? Sí, sí, és perfecte. Ja et dono la raó. Ha picat, sanga. Xic de 200. Oh! Ja ha tret, per no entrar en sanga i... I si no ha tirat. No, jo no, simplement no l'he dret. T'enfadis. Ara fa... 5 minuts aplastada. Què és això? Un wolf! Sí! Toma! Un gol! Vamos! Ole! Ja qui té colles d'agafar-lo! Hòstia, l'has escanyat, cabron! No l'hem punxat, l'hem vomitat amb el fil. Toma carda, tio. Vigila, Xiru. Què faig? El tio? Carda-li el ganxo a la boca, tio. No, ja està. Vale? No, no, carreguis aquí dalt. Els peus, 1, 2, 3, amunt! Ahí va. Molt bé, Sangles. Li has quedat un collaret. Molt bé, Sangles. Va, Sangles és molt espècie. pobre, l'estàs ahorcant, tio. Hòstia, s'està ahorcant. Que bé, Sangles, tio. El Wolfish! Enhorabona, tio. Mira! Com obre la boca, fill de puta. Fica-li el ganxo a la boca perquè estigui quiet. Què collons ganxo la boca, pobra bèstia? Amb la boca grip, tio. El grip sí, el grip és aquí dintre. I el Xiru li agafarà un dit. Bé, Sangles, bé, no? Molt bé. És que s'està enrotllant ell cada vegada més. Veus? És que s'està escanyant, pobra bèstia. Sí, pobret. La boca, també, sí, no? Ah, sigue-la així. Uau, com tanca de fort, això, no? Ja, fica-la amunt. Vale, que puguem treballar bé. Oh, que si es mou no prometo res, com això. Uau, uau, tanca fort, això. Uau, quina força que té, tio. Va, té l'altre clavat aquí davant. Quina bèstia, en Sangles. Són coses de mitja espècie. Vale, això fora. Ara, Agafa'l per la boca, com un agafa-la així, tal i com el tens. Provisió, Aviam. Wolfish! no poques bé. Sí. Que ets enredís. Molt bé, Sangles, enhorabona. Enhorabona pel teu bo. Estic content per tu. Ensenyo com fas el muntatge Wolfish. Sembles un japo, tio. Sí? Abans de tocar el drap, renta't les mans, eh? No és per això. Però... Si no, feu servir cadascú el que heu portat vosaltres. Els pantalons. Ja em presenta... Espera-lo. Costa, Let's go. costa, costa. Wolfish montage. Wolfish. Wolfish, fishy. Special stick, Wolfish.
L'has deixat quiet, però? No l'has fotut per dia. Bueno, és pas tan petit com l'altre. El que no hem vist cap àliga pescador. Wolfish. Wolfish, man! Wolfish! Wolfish, in the house! Zona Wolfish! A 30 metres! Sangres, aquí has catxat! Bueno, Les més delicates? Ara. sí, ara és la millor. Però ara va amb la cua. El Wolfish al costat del dit, Sí? Ara. Vale, va, el deixo, Sobreviscut el Wolfish. I tu? Encara està així dret. This is Wolfish! Això no punxarà. Té la boca neta. Això no ho mirar. No, Ja, tenim-ho. Nova espècie. Tudofí, tio. Ullals. Cuitals. Cada un vídeo, sangles! Flipper! Ui, ui, que bé. Ai, ai. Flipper! sortirà aquí davant. Ara agafarà el viu. Oh, mira, ho agafarà aquest. Mira, riu, aquí. Bendiciones y buenas noches.